Hola, com va? Avui parlarem de la preparació de l'examen oral dels nous models de la Junta Qualificadora, C1, C2, que abans es diuen, recordeu, mitjà superior, o de l'Escola Oficial d'Idiomes, que estos ja duen temps dient-se C1, C2. Parlarem de l'examen oral i concretament del dubte que tenen alguns alumnes que em pregunten: és que ha eixit, veuen la llista de temes que han eixit altres companys, gestació subrogada. És que jo no sé res, jo què dic d'ahir? Les manifestacions dels taxistes sobre l'aparició de les noves aplicacions que es lleven la faena. Jo no sé res, jo no tinc opinió. Opinió, deixa'm estar l'opinió. Però en estos nivells demanen un vocabulari, això està clar. Parlem dels nivells més alts. Doncs avui us ajudarem a preparar, perquè en tragueu aquest bagatge lèxic, cultural, com vulgueu dir-li, per a la preparació, per a fer aquests exàmens. Comencem. El primer que podem fer és entrar a un d'estos grups de Facebook i veure temes que solen eixir a les escoles oficials d'idiomes o als exàmens de la Junta. Jo vos posaré una llista de temes. Avui treballarem 5 i en vídeos posteriors treballarem alguns més. Bé, possiblement ara el dubte que us sorgirà a alguns és i hem de fer això? És obligatori el que explicaràs? Mireu, jo ara us parlaré de 2 sistemes per intentar ampliar el nostre vocabulari. Evidentment, vosaltres feu el que considereu més oportú. Ara parlaré del primer sistema, que és la consulta avançada del Diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Com sabeu, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, ens agrada més o menys, és l'ens establert per a fixar la normativa del valencià. Aleshores, ells tenen, diguem, l'última paraula en temes de la llengua. Hem parlat del primer tema de la gestació subrogada. Aleshores, ara anem al que és diccionari i busquem dins de la consulta avançada, dins de les àrees temàtiques, i ens apareix una llista de més de 100 àrees temàtiques en què podem buscar. D'estes 130 aproximadament paraules, busquem les relatives al tema que ens interessa. Així jo he trobat el tema de medicina, economia i anatomia, que pense que són les àrees temàtiques relacionades amb la gestació subrogada. No he trobat, per exemple, comerç, no he trobat maternitat. Aleshores, agafaré d'aquestes 3 àrees temàtiques, buscaré paraules. Evidentment, d'ací eixiran un fum de paraules. Ara, la idea és triar les que ens interessen, a més de cada àrea temàtica, o aquesta, buscar, ens ix un conjunt de paraules, hi haurà algunes que eixiran, eixen més de 2.000, i vaig buscant i posa el significat. He d'utilitzar-les totes. Evidentment, 2.000 paraules no anem a utilitzar, però sí que podem fer un mapa de les paraules que pensem que ens poden donar més joc si és que era qualsevol d'estos temes que han eixit ja. Aleshores, és una xicoteta ajuda. I així farem la resta de temes. Per exemple, he buscat les manifestacions o les revoltes dels taxistes per les noves aplicacions. He buscat, per exemple, l'àrea temàtica d'economia, de vehicles, el tema de la custòdia compartida, que és un altre dels temes que sol eixir, àrea temàtica, per exemple, del dret, de l'ensenyament, l'àrea temàtica, el tema de l'examen de la crisi
de la indústria discogràfica. I així, quant a àrees temàtiques, he trobat indústria, economia, oci, el tema de la imatge personal en el treball. Així, 3 àrees temàtiques que poden ser el del dret, que hem parlat ja, oficis o estètica. I cada àrea temàtica amb el seu conjunt de vocabulari que podem anar mirant, podem anar analitzant, buscant per veure quin ens pot ajudar per a fer-nos aquesta preparació cal a l'examen, que entenc que ens ajudarà. Bé, el segon sistema de què us parlarem està molt relacionat amb este primer. El que passa és que en lloc d'usar directament diccionari de l'Acadèmia Valenciana, hem de recórrer als diccionaris visuals on es posa també àrees temàtiques. Així tinc una fotocòpia d'un, àrees temàtiques i una il·lustració amb números i les paraules que corresponen. No sol haver per al valencià massa, però o bé recorrem a diccionaris visuals d'altres llengües properes i usem traductors i ens fem nosaltres, tampoc és una faena molt gran, o ens ajuda per al primer sistema, per a veure aquestes àrees temàtiques que buscar al diccionari normatiu. Per exemple, així, construcció de dipòsits. Bé, així hi ha un vocabulari molt específic. A l'altre costat, pelleteria, la indústria de la pell. Entenc que no ens preguntaran coses tan específiques, però sí que, per exemple, l'ofici és el pelleter, la pell tallada, la cara del cuir, la pell de visó. Bé, una sèrie de vocabulari que ens pot ajudar per a aquesta finalitat. Bé, espero haver-vos ajudat amb este vídeo. Moltes gràcies per la vostra atenció. Com sempre, estic completament sorprès que em seguiu. Hi ha ja més de 340 este matí. Estic molt agraït. Per favor, feu-me els comentaris que vulgueu, positius, negatius. Els llisc tots, tant estos que diuen que el meu valencià és deficient o una cosa així, com els que diuen que els ajude. Les crítiques intentaré fer cas. Jo sempre dic, a veure, jo faig estos vídeos perquè no he vist res més que un amic que fa estos vídeos a Benidorm, els vídeos de la Universitat Politècnica, però que entenc que tenen una altra funció, són molt complets, este xic de Benidorm, i alguna coseta separada he fet això perquè pense que ajuda. La meva finalitat no és econòmica ni res. Doneu-li al like o al, pense que es dirà dislike. Ara, per desgràcia, he de posar-me seriós. Ahir, Jessica Bravo va ser assassinada per la seva exparella, qui li pegà uns trets davant del seu fill i de la resta de pares que havien anat a recollir els xiquets. És una situació que ens repugna, especialment perquè hi ha encara homes que consideren que les dones són de la seva propietat, o altres que, mentre passa això, consideren que el feminisme és una lluita pròpia de gent extremista i que la igualtat està plenament aconseguida. No. La igualtat no està plenament aconseguida mentre gent com Jessica continua morint. Ni una menys.